Mare, fins quan haurem de caminar? No ho sé, fill meu. Però quan podrem tornar a casa? Es fa una pausa. La nit és clara. Entre la clariana, els cims nevats semblen voler punxar els estels. La mare i el fill jauen arropits davall d'una manta. Al voltant, desenes de persones com ells dormen entre el fred. Mira, diu la mare enlairant el llit. Mira allà dalt, afanya't. Veus aquell estel que cau com una llàgrima? Sí. Ràpid, pensa un desig. El fill tanca els ulls i somriu. Ja el tinc. Saps quin és? No, no me'l digues. Te l'has de guardar per a tu. Serà el teu secret. Silenci. El vent xiula suau entre els arbres. Fred. Mare, què dorms? Torna a murmurar el fill. No, encara no. Puc fer-te una altra pregunta? Mentre la mare s'ho pensa, el fill s'avança. Quan anirem a veure el Selim? El Selim viu lluny, ja ho saps, però aviat es reunirà amb nosaltres. Però mare, replica el fill, si continuem caminant, com sabrà ell on trobar-nos? Mira, l'interromp la mare enlairant de nou el dit. Has vist aquell altre cel? Sí. I veus com brilla en la nit? Sí. Doncs quan el mires, pensa que el Selim també l'està mirant. El fill es mira al cel, la mare se'l mira a ell. Ella tampoc s'ho acaba de creure, però ho ha de fer. Quan es fuig no hi ha treva. Tots dos somriuen, callen i s'adormen. A 4.000 quilòmetres de distància, el Selim deixa el ganivet de tallar corder sobre el mostrador, s'eixuga la suor, es trau el davantal i encén la ràdio. Ahir a la nit, diverses muntanyes controlades per la guerrilla del Partit dels Treballadors del Kurdistan, catalogada com una organització terrorista pel govern turc dels Estats Units i la Unió Europea, van ser atacades de manera eficaç pels avions de combat de la Força Aèria de Turquia. I plora mentre es mira per la finestra els escassos estels de la nit de Kurd.